63 espelmes se'n recorda de les 63 víctimes per violència de gènere que hi ha hagut enguany a tot l'Estat. Són les que s'han encès avui al Parlament per rebutjar aquesta xacra social. A dos dies que se celebri el Dia Internacional de Lluita contra la Violència de Gènere, els membres de la cambra també han mantingut un minut de silenci.